The European Commission's plan to impose additional tariffs on Chinese electric vehicles will only hurt ourselves, said a Spanish commerce official in a recent interview with Xinhua. El proteccionisme s'ha demostrat al llarg dels anys no ens ha portat doncs ni preus més baixos, ni ens ha portat una millora en la competitivitat de la economia, ni inclús una salvaguarda dels llocs de treball. Cotxes elèctrics aquí, no? I s'està pensant també en fabricants de bateries i a d'altres inversions. Clar, si posem dificultats amb aquest tipus d'inversions via arancels, via barreres no arancelàries, doncs ens estem també tirant pedres a la nostra pròpia teulada. The Chamber of Commerce official also expressed expectations for negotiation willingness between the two sides, adding that the EU's move would not affect the sales of China's combustion engine cars in the European market. Crec que s'acabarà arribant amb un cert equilibri, no, entre totes aquestes tasses arancelàries i el que tant la Unió Europea té capacitat de negociar com per part de Xina. Crec que Xina ja ho té més que previst. I l'opció d'implantar-se a Europa i, evidentment, Barcelona, jo crec que és una de les opcions a valorar, sincerament. Jo crec que ho tenen que contemplar i ho contemplen com a possible lloc, plataforma de venda, no només a Europa, sinó, per què no, a Llatinoamèrica. El cotxe de combustió, que no està afectat per aquest tipus de condicions arancelàries i que actualment tenen les mateixes prestacions que el cotxe europeu en termes d'eficiència i d'emissions, i que aquestos se preveu també un increment, no, de les importacions.